L'inici és molt més bo que l'any passat. L'any passat, fa 2 anys de fet, que patim per mantenir la categoria, i enguany pues, hem optat per fitxar amb algun veterano així que ha tornat. I, a veure, l'objectiu és quedar dels 4 o 5 primers, no és pujar, però bueno, partit a partit anirem fent, a veure, i si podem pujar millor. Vam renunciar perquè ens va plegar molt, bueno, més que res el tema econòmic, i llavors ens va plegar molta gent i vam fer un equip molt jove, d'aquí a casa, i faltava una mica d'experiència. És un club referent aquí a les Garrigues i de la categoria, sí, érem de primera regional que era abans, i ara segona catalana, i l'objectiu seria potser pel centenari, que és el 2018, a veure si poguéssim tornar a recuperar la categoria. Està molt igualat, està bastant fort enguany aquesta categoria. Mira, si partit a partit, ja et dic. Si podem, ens hem de fer forts a casa i ja fora treure el que puguem. Hi ha el Palau, l'EM, el Terme mateix també, i bueno, m'hi fico en altres ara també perquè ens ho podem començar a creure, no? Potser. Sí, de cara a l'afició i d'això, avui és festa, suposo que fa bon dia, i suposo que baixarà l'afició a donar-nos suport. ¡Ojo, Mario! Molt bona, sí senyor! Molt bona, molt bona, molt bona. Puja! Roberto, aprofita, aprofita! Molt bona, nen. Robert, pot amb ell! Pot amb ell! Molt bona. Acabem, acabem! Sí senyor, Robert! Sí senyor, Robert! Acabem, acabem! Sí senyor, Robert! Robert, pot amb els dos cada com.
mira que es buena. Todo lo querido y que... Un partit molt físic, molt disputat, i al final les ocasions han caigut del nostre cantó però hem pogut treure el partit endavant. 3 punts bons al camp del Juneda, un bon rival. Veníem per la victòria, però un empat no era mal resultat per nosaltres. Sí, la idea era aquesta, ara que puguem mantenir això i anar partit a partit i anar fent. A veure si ens podem mantenir aquí dalt. La lluita i el desplegament físic que fem, més que res. A part tindré jugadors molt tècnics també. Palau està fort, Juneda és un bon equip, fort també. I bueno, anar disputant partits. Si hi havia molta gent de Terme, que els ha donat les gràcies també per vindre fins aquí a Juneda. Sí, sabíem que venia un equip molt fort, amb les idees molt clares. Era un equip més fort que nosaltres, hem intentat contrarrestar, però s'han portat moltes pilotes, moltes segones jugades i al final han sigut més clares les jugades decisives del partit i han fet un gol més.
s'emporten la victòria, felicitar-los, ja està. Bueno, nosaltres no hem trobat el nostre joc, que és baixar la pilota i circular una mica, també per les circumstàncies del camp. Ells no ens han deixat perquè són molt intensos i res més, a seguir treballant. Ells han jugat molt bé el seu partit, les seves armes i vencedors justos. Sí, si m'ho diuen a principi de temporada firmaria i bueno, s'ha de seguir treballant, volem estar dalt, les primeres posicions i ens hem d'oblidar ràpid de la derrota i continuar endavant, no hi ha més. Home, hi ha un equip bastant treballat, tinc bons jugadors realment, és bastant fàcil treballar amb ells, jugadors bastant serios, alguns de nivell de categories superiors, que ens estan ajudant força, i bueno, avui ha estat un partit molt igualat, amb una jornada molt potent, i ha estat molt disputat i penso que per la gent molt bonic, a més. Partit de futbol molt directe, molt joc aeri, el camp està complicat per jugar, et diu que sigui aquest tipus de futbol, no? Joc directe cap a dalt, disputar i molt físic. Però tot depèn del camp. Quan veus un camp que és difícil controlar la pilota i que et pot crear moltes dificultats, optem per aquest tipus de joc. A més, tenim jugadors alts, jugadors que desplacen bé des de darrere i aprofitem aquestes circumstàncies. L'objectiu, en principi, era estar entre els dos primers. Hi ha gent que, de fet, s'ha quedat a l'equip per a intentar pujar. Aquesta era una de les condicions, pràcticament. Però bueno, això s'ha d'anar fent a poc, partit a partit, i a veure com van passant els partits. Ha estat bonic, ha estat un partit que sembla d'una categoria superior pel públic i bueno, ha estat bonic. Realment val la pena fer partits d'aquestos.